Quin és el sistema amb què es posiciona el nostre mòbil sobre un mapa? Ha respost GPS? Molt bé, però no del tot. T'explico. El sistema GPS està composat per 31 satèl·lits que orbiten la Terra. Nosaltres rebem senyal d'algun d'ells. Amb aquesta senyal podem calcular la nostra localització. Però com ho fa? Trilaterant. Si jo et pregunto quina capital comarcal està a 146 quilòmetres de Lleida, difícilment m'ho sabràs dir. Però si a més et dic que està a 60 quilòmetres de Girona, ja pots pensar, bé amb Ripoll, bé amb Mataró. En tot cas, necessitem una tercera distància per poder precisar quina d'aquestes ciutats és. Si jo et dic que està a 34 quilòmetres de Puigcerdà, llavors és fàcil, oi? Es tracta, evidentment, de Ripoll. El sistema GPS funciona d'aquesta manera. Trilaterant, calculant les distàncies que hi ha entre 3 dels satèl·lits i el nostre terminal mòbil. Fàcil, no? Recordes quan vas estudiar? Distància és igual a velocitat per temps. Distància és la distància als satèl·lits que volem calcular. Velocitat és la velocitat a què corren les ones per l'espai, 300.000 km per segon. I el temps? El temps és el que hem de calcular per saber quan ha trigat un senyal en sortir del satèl·lit i arribar al nostre terminal. En realitat necessitem 4 satèl·lits, si volem també tenir la posició amb alçada. Si en tenim més, encara millor, perquè així tindrem una precisió més alta. Ara que ja saps com funciona el sistema GPS, t'explicaré per què no ho has endevinat del tot quan has pensat en GPS. En realitat, els nostres terminals mòbils reben informació d'altres constel·lacions, com per exemple GLONASS, dels russos, Beidou, dels xinesos, o l'europea Galileu. En realitat rebem informació de més de 100 satèl·lits de localització, tot i que el nostre terminal selecciona aquells 10 dels quals rep millor senyal. Així, la majoria de vegades que parlem de GPS hauríem de dir en realitat GNSS, Global Navigation Satellite System, que és l'acrònim general que engloba el conjunt d'aquestes constel·lacions. Així, GNSS és la resposta.